Benvinguts a un nou programa d'En Bones Mans. Avui anem a saber com pot influir en el nostre estat de salut tindre un entorn saludable com este. Per què un jardí com el de la Casa de la Cultura pot fer que tinguem una vida més saludable? D'això parlem avui, en el segon programa d'En Bones Mans. El Departament de Polítiques Saludables de l'Ajuntament de Gandia ha iniciat un nou projecte per a localitzar els actius saludables de la nostra ciutat, és a dir, espais que la ciutadania utilitza i que els aporta salut. Per aquest motiu s'ha volgut comptar amb la col·laboració ciutadana i s'ha començat pels barris de Corea i el Raval. Veïns de la zona han estat treballant braç a braç amb el departament per a localitzar aquests actius saludables. En bones mans vam estar en una d'aquestes primeres sessions de treball. L'entorn en el qual vivim pot influir en el nostre estat de salut. En aquest sentit s'està treballant en el Departament de Polítiques Saludables de l'Ajuntament de Gandia i tenim a nosaltres a la seva responsable, Lidovina Gil. Moltes gràcies per atendre'ns. Moltes gràcies a vosaltres. Bé, esteu avui així reunits per a trobar coses a millorar, no?, en els barris de Corea i el Raval. Conta'ns un poquet. Efectivament, pues, sabeu que últimament nosaltres treballem des de l'any 2018 en les determinants en salut, no? Quines són aquelles coses que ens generen salut o que fan que tinguem més salut, no? I està aprovat per la Organització Mundial de la Salut que l'entorn, no?, mateix facilita el que tinguem una millor qualitat de vida, no? El que tinguem uns espais verds, saludables, que tinguem parcs, que tinguem espais per a fer esport físic, això ens facilita millorar la nostra salut. I per tant, pues, en aquest moment, pues, el que estem fent és fer un mapeig. Hem iniciat en dos barris, el barri de Raval i el barri de Corea, com a espai pilot, no?, com aquests programes que sempre fem, iniciem en dos barris, després continuem en altres, el mirar quins són els recursos que tenim en aquests espais. Els recursos tant per a fer activitat física, com a nivell urbanístic, com a nivell d'altres recursos que n'hi ha en el barri. Per això hem convocat a totes les entitats del barri, a persones, a veïns del barri, a el que serien les AMPES, a l'espai de salut també d'aquests espais, i al centre de salut, perquè tots ells d'alguna manera generen salut i podem veure quines coses estan bé i quines coses tenim que no les utilitzem, que no estan generant salut perquè les hem fetes, les hem construït i la gent no les utilitza, i també veure quines són les mancances que n'hi ha en altres barris per a poder crear aquests espais mateixos que generen salut en un futur. Perquè l'urbanisme també pot influenciar, no?, en el nostre estat de salut. Sí, efectivament. Així és molt important treballar en l'àrea. Treballem de l'àrea de la salut, l'àrea d'esports i l'àrea d'urbanisme, perquè en aquests moments, pues, a part del medi ambient, ens condiciona també el clima que tenim, el canvi climàtic. Per tant, quan estem treballant, en aquest cas, quan estem fent una plaça, un espai, hem de pensar en aquest espai que va tenir molta calor, quines temperatures té, volem que pues, sigui un espai humit, que la gent pugui sentar-se, que estigui fresc. Per tant, haurem de fer aquelles coses que faran, que posarà arbres, faran que aquest espai sigui agradable, sigui saludable i que sigui confortable i que generi salut. Quan fem aquests espais, anem a pensar si volem que hi hagi un transport urbà, pues com va circular aquest transport, perquè en aquest cas pues, no sigui agressiu en la ciutadania, però el mateix que tenen que donar un servei per evitar que utilitzem tots el cotxe. Per tant, s'ha d'estudiar en tots els moments des de totes aquestes àrees i per això les incluïm en aquest treball, no? Que tant des de l'espai urbanístic com l'espai públic, com l'espai en aquest cas de salut, que són els centres de salut, en salut pública i el que seria el Departament de Salut de l'Ajuntament de Gandia, treballem per a planificar aquest mapeig de veure què recursos tenim que puguen en aquest cas donar aquesta millor qualitat de vida als nostres ciutadans. És una col·laboració públic-privada, no?, entre la ciutadania, el centre, el Departament de Salut i l'Ajuntament. Sí, efectivament, és important aquesta col·laboració de la ciutadania per la seva participació, perquè són els que realment saben, viuen en aquests espais i saben les mancances que tenen. I això ens ajuda a reconduir aquells espais que hem fet en aquest moment, que sabeu que nosaltres normalment sempre, des de lo que seria l'administració, intentem, claro, quan uno fa una plaça, intentem fer una plaça, pues l'arquitecte pensa pues, com queda millor, però llavors anem a fer una plaça que generi salut i que la gent que va viure allí pues, li millori la seva qualitat de vida. O anem a fer aquests espais de que estan ben pensats perquè mediàticament pues, no siguin agressius i que puguen d'alguna manera generar salut.
Després de la primera reunió, on els veïns i veïnes van localitzar els que consideren són actius saludables als barris de Corea i Raval, tocava posar en comú i comparar-lo amb els actius que tenen registrats des del Departament de Salut. Les encarregades de dur a terme aquest projecte ens comentaven com està sent l'experiència. En Gandia has estat dut a terme un projecte per a conèixer quins són els actius saludables de la nostra ciutat. Per a parlar d'aquest projecte tenim amb nosaltres a Mireia i Andrea de la cooperativa La Dura, que estan un poquet encarregant-se, no?, d'aquest projecte. Bueno, quina relació pot n'hi haure entre salut i urbanisme? Pues, bueno, l'urbanisme és un dels determinants socials de la salut que afecten al nostre benestar. És a dir, està molt demostrat, no?, segons estudis científics, que no només els nostres gens afecten al benestar que tenim, no?, sinó que n'hi ha altres factors que també influeixen en que tinguem una bona qualitat de vida, i entre ells està l'entorn urbà, no? Quan parlem, per exemple, de quina quantitat de zones verdes tenim als nostres barris, no?, quin és l'aire que respirem, que al final està condicionat per el model urbà, no? Quantes són les zones on podem reunir-nos als barris i on podem teixir relacions, no? Tot això al final influencia en la nostra salut, i això depèn de l'urbanisme en gran mesura. I fins a quin punt pot influenciar aquest urbanisme en la nostra salut i com es pot millorar? Pues nosaltres, quan parlem d'urbanisme relacionat amb la salut, ho parlem sobretot en tres àmbits, no? En primer lloc, en la planificació, és a dir, el lloc on posen els diferents usos, on estaran els equipaments, on estaran les zones verdes, com se relacionem en els espais naturals que tenim al voltant de les ciutats. Tot això influencia, evidentment, en la nostra qualitat de vida, en els ritmes que tenim, en quins desplaçaments hem de fer si volem anar al centre de salut, per exemple, o als col·legis tots els dies, no? Per altra banda, parlem del disseny en si dels espais, per exemple, quants bancs n'hi ha en les places que tenim, n'hi ha fonts, dona l'ombra en estiu, dona el sol en hivern. Clar, tot això va influenciar en que la gent utilitzi aquest espai i puga relacionar-se amb les veïns i veïnes, no? I això afecta com directament a la salut de les persones. I per altra banda, parlem de com se gestiona la vida urbana, que és algo que sona aixina com molt general, no?, però que ens referim a quins usos se poden fer en l'espai urbà i com intentem que totes les persones de Gandia, no?, puguen desenvolupar com el seu dia allí. I ahir, per exemple, parlem molt de la infància, no? La infància pot desenvolupar la seva autonomia i les seues capacitats en els models de ciutat que tenim, poden jugar, són espais segurs per a que estiguin ahir. I la joventut, quins espais tenen, no? Estan en una època en què tenen que desenvolupar la seva identitat, ho poden fer? Tenen espais per a ello, no? Tot això, pues, ho hem de pensar. Com? Pues hem de posar les ulleres de la salut quan planifiquen les ciutats, no? Que és un poc la solució. I en això s'està treballant ara en Gandia. No estem intentant buscar quins són els actius saludables, però què és un actiu saludable? Sí. Quan parlem d'actius, parlem dintre d'un model salutogènic, un model de salut positiva, no? I el que fem és tractar de veure els barris des de la mirada de recursos que generen salut, no? Aleshores, per una banda estan els recursos que té un barri en si, i per l'altra aquells recursos que per si la ciutadania que viu en aquests barris els identifica com actius per a la salut, perquè els utilitza i perquè consideren que fent ús d'ells, pues, poden millorar la seva salut, no? I per això es relacionen molt amb l'activitat física en aquest cas, no? Poden haver actius de molts tipus, no? Des d'identificar espais urbans, que parlava l'Andrea, infraestructures, equipaments, inclús persones que d'alguna manera poden ser referents en un barri, no? I a l'hora de fer accions, pues, poden ser claus, associacions i teixit associatiu, i entre altres coses, en el que ens ocupa avui, parlem de l'activitat física com a promotora també de salut. Quan parlem d'activitat física ens referim a aquelles coses que ens fan moure-nos, no? Que ens fan passar d'un estat de repòs a un estat de moviment, no? Aleshores, el que ens ocupa en aquest projecte, aixina com xicotet, és tractar en els dos barris identificar aquells recursos que són actius per a la salut per a promocionar l'activitat física. Per això heu comptat en la col·laboració ciutadana, no? I heu començat per Corea i pel Raval, si no m'enganyi. I bueno, comptava que heu comptat en la participació ciutadana perquè és imprescindible. Clar, el que hem fet ha sigut tractar de generar dos grups més o menys
semblants, no?, en cadascun dels dos barris, per tractar de que aquests relats ens els conten les persones que viuen en ells, no? Perquè si parlem únicament amb el personal tècnic, directament ens dirien els recursos que n'hi ha, que són molts, no? Però si parlem amb la ciutadania, des d'aquesta mirada de model de salut positiva, salutogènica, el que fem és tractar d'identificar en realitat allò que s'utilitza, no?, i que promou la salut, no? Això hem fet com dos grups, no?, a partir d'una mostra representativa de cada barri, xicotets, xacotats, no?, però ben diferenciats a nivell poblacional, per tractar de veure què és el que passa en cadascun dels dos, no? I ahí, evidentment, he estat atenta també a la mirada de les persones migrants, joves que abans comentava Andrea, o persones que poden estar en situació de vulnerabilitat, no? Vau començar per els barris de Corea i de Raval, com hem dit. S'ha fet ja una primera reunió. Quines conclusions s'han tret? Val, les conclusions, en realitat, avui és un dia clau perquè anem a tractar de revisar el que es va fer en l'anterior sessió, tractar de revisar per veure si els motius de per què són aquests recursos de salut, bueno, falta alguna qüestió que no es va dir en aquell moment, tractar d'estar totes d'acord en el que s'ha marcat en aquestes graelles, en aquests mapes, i a partir d'ahí generar un moment de reflexió al voltant dels dos barris, no? Tenim la sort de comptar probablement, bueno, creguem que segur que vindran persones tècniques del departament, i per tant la idea és tractar de veure què és el que passa, no?, en allò que l'Ajuntament té marcat com a recursos i allò que la ciutadania ha marcat com a actius, no?, creuar aquestes mirades i reflexionar juntes sobre aquestes diferències, desigualtats, potencialitats que té cadascun dels dos barris, no? Aleshores, de primer és una primera conclusió que ja de per si hem compartit Andrea i jo junt amb altres companyes tècniques del departament, és que evident des del Raval és difícil tindre aquesta mirada, no?, del model salutogènic, és difícil parlar dels actius, no? En canvi, en Corea és molt senzill, no? Aleshores, això ja és una diferència, no?, que crida l'atenció i que podria donar claus als tècnics a l'hora de fer intervencions urbanes, no?, en el futur. Les conclusions d'este mapatge dels actius saludables de Gandia podran ser utilitzades per facultatius del Departament de Salut de Gandia que podran prescriure-los. Ens ho contava la tècnica del Departament de Polítiques Saludables, Eva Mauri. Eva Mauri és tècnica del Departament de Polítiques Saludables i volíem preguntar-li, després d'aquestes primeres reunions en les que es trobaran o intentarem conèixer quins són els actius saludables, quin seria el següent pas? El següent pas serà plasmar tota aquesta informació en la web de la Smart City de Gandia, on hi haurà un plànol on la gent podrà identificar on es situen aquests actius, així com en la web que s'està fent de Polítiques Saludables. Perquè pensem que si la ciutadania no coneix aquells recursos que té al seu propi barri o a la pròpia ciutat, moltes vegades no s'empren. I així serà una manera de que sigui accessible per a tot el món i poder consultar-ho i saber on estan identificats. En aquesta primera reunió es va sorprendre d'algun actiu que pensava, no sabíeu que existia o que no teníeu consciència d'ell, per exemple? Sí, varen eixir diversos actius que no els teníem localitzats i que després hem anat investigant, i a poc a poc estan siguen reconeguts tant per l'Ajuntament com per l'altra ciutadania. Però en general l'entorn de Gandia podem dir que és saludable, no? Es poden millorar algunes coses, però es viu bé a Gandia. Sí, Gandia la veritat és que, com ara veurem, sí que disposa de molts actius en salut, no?, que es poden millorar i que això ho veurem avui. De fet, creguem que d'ací s'ha extret moltíssima informació que pot anar en diverses línies. Una, que ens pot ajudar a planificar futures intervencions a nivell urbanístic o de medi ambient, i altra és que poder tindre tota aquesta informació recollida facilitarà que bé centres de salut o serveis socials o altres entitats puguen recomanar aquests actius a la població perquè els pugui utilitzar. Però no sols alguns espais de la nostra ciutat són considerats actius saludables, també ho són alguns programes i projectes. En aquest sentit, destaca el grup de suport psicològic Dones Llum, creat pel Departament de Polítiques Saludables i el Departament de Salut de Gandia. I ha tingut tant èxit que ja ha complit un any i s'ha transformat fins i tot en una associació. En bones mans vam estar en el primer aniversari d'aquest projecte, que va tindre lloc el 8 de març.
Inma Albi es coordinadora del programa y Ana Escoín es una de las mujeres participantes. ¿En qué consiste el programa? El programa es un programa de promoción de la salud, es un proyecto colaborativo del Ayuntamiento de Gandía y el Departamento de Salud y consiste en sostener y aliviar el sufrimiento de mujeres y rescatar el poder colectivo. Entonces, la suma de los poderes individuales hace que se rescate un poder colectivo que es que nos hace salir adelante y superar las adversidades, básicamente. ¿Qué tipo de actividades se llevan a cabo? Hacemos 8 sesiones, que son 8 sesiones en las que se dan ciertas herramientas, pero son participativas, y que la base es el acompañamiento y el apoyo mutuo. Y después de esas 8 sesiones, sigue con un grupo de apoyo mutuo, con un GAM, y siguen ya las mujeres con un GAM, con un grupo de apoyo mutuo. Ana, participaste en la anterior edición, ¿no es así? Sí, soy del primer grupo de la edición, o sea, además hoy es nuestro cumpleaños porque empezamos un 8 de marzo. Y además creo que hay 5 grupos ya, ¿no? Vamos a empezar el octavo. O el octavo, vale. Pues y yo soy del primero, o sea que sí. ¿Y qué tal la experiencia? Fabulosa, recomendable 100% e impresionante. O sea, es que, claro, cuando tú estás fuera y te dan un número de teléfono o alguien te manda, pues piensas que es un poco lo que has hecho siempre, ¿no? Pues ir, que te den algo, hacer respiraciones. No, no tiene nada que ver. Esto es un grupo donde te enseñan a que, pues eso, a que no estás sola, a que tus mismos miedos y ansiedades y preocupaciones y duelos los tenemos todas, y que después lo que hacemos es acompañarnos y saber que en cualquier momento la otra está sintiendo contigo y ya está acompañándote en todo momento, ¿no? Sí, básicamente. Sí. Es un grupo de acompañamiento para mujeres que en algún momento necesitan una... Son mujeres que pueden tener depresión, ansiedad, bueno, el malestar este emocional que tenemos ahora todos y todas, ¿no? Y entonces ese malestar pues no encuentran respuesta, también malestar físico, también la sobrecarga del rol de género, evidentemente, ¿no? Y entonces no se encuentra respuesta en los servicios de salud, porque la respuesta no está en los servicios de salud, la respuesta está aquí, ¿no? Claro. Es que no tiene nada que ver... Por ejemplo, yo le puedo hacer una persona a mi familia con la cual tengo muy buen ambiente y nos llevamos muy bien, pero ellos a veces no pueden entender pues, que yo tenga ansiedad porque tengo un problema físico grave. Y claro, ¿quién lo entiende? Alguien que está sufriendo lo mismo que yo, ¿no? Entonces es más fácil entre nosotros porque tenemos muchos diferentes problemas, no es nada lo mismo. Pero sí que es verdad que de alguna forma nos entendemos, entonces con lo cual es mucho más fácil, quedamos, bueno, hacemos de todo, o sea, la verdad es que ahora ya hacemos de todo, tenemos un WhatsApp, nos llamamos, pero nos da lo mismo que sea en las 2 de la tarde que en las 2 de la mañana, siempre estamos todas ahí. Imagino que a partir de este grupo habrá surgido, como dices, una amistad, ¿no? Muchísimo. Pero es que además ya no es amistad, es que es comprensión, no te sientes juzgada, no te sientes... Porque como todas estamos, pues eso, sintiendo lo mismo, nos entendemos a la perfección, porque aunque tus verdaderos amigos de siempre o tu familia te entienda, no te pueden entender porque no han pasado por lo que tú estás pasando en este momento, ¿no? Entonces sí que es, pues eso, mucha conexión y ya te digo... Es que es a cualquier hora del día o de la noche, siempre tú haces una llamada o están ahí. Entonces no tiene precio. Y cualquier mujer que nos esté escuchando y esté pensando, me gustaría participar, ¿qué debe hacer? En principio hay un teléfono donde se llama y luego se derivan desde diferentes sitios, desde los servicios de primaria. La idea inicial era que fuera desde primaria como la prescripción de un activo, ¿no? Porque esto es un activo en salud. Desde primaria, desde salud mental, desde servicios sociales. Luego sí que es cierto que es de 30 a 65 años y que luego todas las mujeres no cumplen el perfil. Luego hacemos un pequeño cribaje, ¿no? Pero vamos, que sí, así es. Muy bien. Pues muchas gracias. Ansiedad, estrés, depresión, que es transformen en esperanza, fortaleza y autoestima, porque... Dimecres 22 de març a les 18 hores en la Casa de Cultura, xerrada, abordatge mèdic nutricional i a la diabetes, a càrrec de Marianela Fernández, dietista, i el metge de família, Juan Martín.
I per últim, el divendres 31 de març a les 11 hores en el Centre Social de Corea, la xerrada altra vegada la importància d'una bona alimentació per a la gent gran a càrrec d'Àngela Penedès, farmacèutica i nutricionista. Este jardí de la Casa de Cultura ha estat identificat pel veïnat com un dels espais saludables de la ciutat, però n'hi ha molt més i s'està treballant en ells. Esta és la conclusió d'este segon programa de En Bones Mans. Es esperem d'ací 15 dies.